Jo sóc Pep de la Tona, nascut a Pedreguer. Sóc el comandant d'una banda de roders. Som tots valencians, per si algú ho vol saber. Els nostres ajudants són la colla dels bandolers. Teníem un tresor de joies i diners portats a Benimassot. Benvinguts a la quadra dels bandolers. Anem a jugar al joc de cartes bandolers i així amb la companyia dels tres germans Seguí de Gaianes, que per a mi és un honor que hagin vingut a posta per a jugar. Espero que quan s'acabi el vídeo entengueu perfectament com jugar aquest joc tan magnífic per a fomentar la lectura. Bé, doncs es presentarem. Jo sóc Camil Seguí. Este és el meu germà Enric i l'altre germà molt volgut, Josep Ramon. Els famosos germans Seguí de Gaianes. I s'hem enjuntat així per fer una partida bandolers. I així el senyor Paco ens explicarà en exactitud com es juga. Per favor, comencem la partida, si li ve bé. Bé, el primer que haurem de fer és obrir la caixa. Estupendo, sí senyor. Molt bé. I ja has començat per el principi. Uau, quantes cartes, eh? Hi ha dos cartes on estan les instruccions. Estupendo. Però també poden anar al canal de YouTube. Efectivament. Perfectament. Vale, mireu, per la part de darrere hi ha dos tipus de cartes, les que són negres i les que són roges. I després tenim les cartes per a marcar la puntuació. Les cartes negres són de personatges, hi ha 3 equips de personatges. Els bandolers que tenen este símbol, els xiquets que tenen este símbol i els guàrdies civils. Va de retro. Fuig! Molt bé, i cada carta de personatges té el marc d'un color distint. Així dalt tenim el símbol per a saber si és xiquet, bandoler, guàrdia civil. I després, a la part superior esquerra, hi ha un número. Jo t'ho diré, que tu no saps d'això. Després, les cartes roges són per a sumar o restar segons l'equip que esteu col·leccionant. Si, per exemple, aquesta carta sumaria un punt a guàrdia civil. Ah, no, això no mos interessa. Esta restaria 2 als xiquets. O esta sumaria un als bandolers i un als xiquets. No està mal, no està mal, no està mal. I dins de les cartes roges tenim els reptes, que hi ha 4 reptes. El del número més alt, el repte dels cromos, el repte de pedra, paper, tisora i el repte dels colors. Molt bé. L'objectiu del joc és col·leccionar-se un dels 3 equips i intentar arribar a 20 punts. Quan arribem a 20 punts, si els bandolers, per exemple, arribem a 20 punts, el que més cartes de bandolers tinga és el que guanyaria. Molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. No pareix tan difícil, no? De moment, no. Ja veurem. A priori no sembla complicat. Ara és qüestió... Ximetis de la cova amb la llum d'un cresol. Enric, vaig a retar-te jo el número més alt. Vinga, va. A la de 3 traiem una carta de personatges i qui traga el número més alt guanyarà els 2 punts del repte. 2 punts tenim en joc, eh? Vinga, va. 1, 2 i 3. Jo he tret un 6 i Enric ha tret un 3. Aleshores jo guanyaria els 2 punts per a sumar o restar a l'equip que vulgui. Val. Abans que isca el sol amb les albardes plenes de joc. Este és el repte dels cromos. Hem de tirar una carta de personatges i Molt bé. tirar-la cap amunt. Si cau cap per amunt la teua i cap per avall la meva, guanyaries tu. Guanyaria jo. 1, 2 i 3. Has guanyat tu altra volta. Ai... Ara jo Enric, tindria germà. 2 punts més per a sumar o restar a l'equip que vulguera. D'acord. Si empatem 3 vegades, Sí. el repte quedaria nul. Ni pa uno ni pa l'altre. Val. Molt bé. Molt bé, molt bé. Un diumenge de febrer, botí que ens han robat. Ara és el repte de pedra, paper, tisora. Traurem una carta de personatges perquè estaràs donant-te compte que al repte sempre es juguen les cartes de personatges, que són Exacte, negres, sí, jo tinc així una varietat. que són negres per darrere. Doncs bé, traurem una carta. Els xiquets guanyen els guàrdies civils, els guàrdies civils guanyen els bandolers i els bandolers guanyen els xiquets. 1, 2 i 3. Bandolers. Si jo trec guàrdia civil, els guàrdies civils guanyen els bandolers. Has tornat a perdre. Una volta. Enric, Enric, Fa trampe. per favor. Fa trampe. deus d'estar molt enamorat, No sé, no sé. Xiquets i roders, això és el que hem de fer. Un túnel cavarem per I este és el repte d'habilitat i rapidesa.
han de treure la carta del personatge al mateix temps. I en el moment que hi hagi dos colors igual damunt la taula, el primer que posa la mà damunt de la carta guanyarà. Val. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. Enric, per favor, Torna és que no guanyes ni una. Enamorat, el tenim enamorat, escolta. Però totalment, els Quin cames blanques. desastre. entra en la terra que a la cova arribaré. Bé, ara abans de repartir hem de posar les cartes de puntuació a 0 i és molt important treure de la baralla gran roja els reptes, les 8 cartes de reptes. Que hi ha 4 reptes, però de cada repte hi ha 2 cartes. Com sempre, estan al final. El traiem i repartim 2 cartes negres a cada jugador. No se n'amague cap, No, de moment no. I ha vingut a les mànigues curtes perquè no em diguen que faig trampes, que conste. I 4 roges per a cada jugador. Molt bé. Un consell molt important és que no les mescleu, Per això les van fer de color diferent. Una vegada hem repartit les 4 cartes a cada jugador, agafem els reptes i es posem dins. Es barregem. Vale. Bé, després de repartir 2 cartes negres a cada jugador i 4 roges, sempre dona el més guapo. I el que repartís, que com he sigut jo, Home. comença Que jo. casualitat. I et pareix? Bé, com Qui comencem? sap jugar? Comencem agarrant-ne una negra, jo, perquè és el meu torn. Val. Val. I l'objectiu és intentar col·leccionar un dels 3 equips i sumar punts a l'equip que estàs col·leccionant. I jo tinc així 3 cartes que són del mateix equip i ara tindria l'opció de canviar-li una carta a un dels dos, però no vull canviar-la. Voluntàriament, si volguera, jo podria canviar una carta, el que tinc a la dreta o el que tinc a l'esquerra. Efectivament. Val. Però no, com és voluntari, no vull canviar-la. Jo ja sé el que vaig a col·leccionar, Deixe les negres, pille les 4 roges i en agarre 2 roges més. Molt bé. I ara jugo jo la carta que vulgui. Jo vaig a jugar esta, que suma 2 punts als xiquets. Molt bé. Sumaríem 2 punts als xiquets i n'he de descartar una. Esta, com no vaig a jugar-me-la mai, la descarte i em tornaria a quedar en 4. Molt bé. Bé, El seu em toca torn. a mi. Veja, A veure, agafi una si ho negra. has pillat. Doncs, germà, crec que vaig a canviar-te una carta. A veure. Pues jo us donaré... Mira, eixa. Molt bé. Molt bé. I ara vaig a agafar 2 cartes roges. Una consideració important, la carta que tu vagis a jugar ara ha de tindre obligatòriament un valor. Però si jo vull jugar-me una altra cosa, Si no té un valor, no pots, es penalitza. Accepta les Que normes. ho sàpigues. Facis trampes, veus? Les trampes les farem d'altra manera, no et preocupes. bé, doncs... Jo em jugo aquesta. Molt bé. Sumaríem un punt als xiquets i un punt als bandolers. O sigui, a nosaltres. Claro. I jo ara En descartes. em pillo una i no canvia. Molt bé. Ara agafo 2. A veure què sí. Això ha de tindre un valor o un bandoler, veritat? Correcte. Però que has explicat tu antes. Sí. Veig que està molt atent. Eixa. Sumaríem un punt als xiquets i un punt al bandoler. Li toca descartar. I descarta una carta que la que jo no gastaré mai. La que menys t'agrada. Eixa. Veus, no sé què vas pillar, no? Ara No és tan difícil. Bé, doncs jo sí que canviessi al cavaller una carta. A veure. Però tu ho has entès. A poc, germà, a poc. I ara n'agarre 2 de les rogetes. Bé, anem allà.
Uno pa cada un. dolers, Sí, senyor. I un no sé què, li toca descartar. I em toca descartar. Agarrem una altra negra. Jo tinc unes bones cartes, no canvia. Vaig a descartar. No vull canviar. Ale. En agafem dos roges. I no paga lloguer al carrer. Vas a jugar el repte dels colors contra Enric. Què? Vaja, Germà, a veure si ara saps fer alguna cosa. Ore, Recorda, Enric, en el moment que apareguen dos colors igual damunt la taula, el primer que posa la mà damunt s'emportarà 2 punts. mare, jo No seràs daltònic, veritat. Jo ara vaig a jugar. A veure. Una, A veure, dos Germà. i 3. Vai. Així no es fa. Ara tens 2 punts per a sumar o restar a qui vulguis. A veure si. Seràs capaç. Però, Germà, a la Guàrdia Civil. Ja, en el joc tot s'accepta. En tal de guanyar, Ja que tindré amics fins a l'infern. també és de veres. Ale. Sí, però Una altra mira, consideració sempre important. Després de repte no es descarta. Com era el meu torn, a pesar de que hagi guanyat Enric, continuo tirant jo la carta que vulgui, perquè ara no tenia cap símbol. Clar, perquè es tenia que descartar, cert? Clar, i si en quedaran 4, llavors. I jo vaig a jugar-me esta. Sumar un punt a la Guàrdia Civil. Mare meva, els guàrdies civils. I no descartaria perquè en queden 4, el jugar la recta i la posterior. Bé, doncs jo vaig a pillar una carta. Doncs vaig a canviar-te una carta, Germà. Mare meua. Paciència. Nas, ala, corre. Tot cau en família, saps? I ara què? I vaig a agarrar 2 cartes. Dos. Molt bona carta. Molt bona carta, segons com es mire. 3 punts Efectivament. i en restem 2 es ponen bandolers. Mare! Això és del gremi, eh? Tu eres del gremi. Bueno, no Has sap mai, descartat? Germà. Enric, el A teu veure, torn. jo anava una. A veure si què passa. I... Es canvia tu. A veure. Eixa. Molt bé. I ara... N'agafa 2. Veus que jo vaig pillar, no? Sí, sí. I... Vaig per un repte. Ah, un repte. Un Un repte. repte... De pedra, paper, tisora. Sí. Va, tu mateix. A mi mateix, doncs vale, posem allà. Ah, treu un. Tragueu la primera, 1, 2 i 3. Els xiquets guanyen el Guàrdia Civil. Ah. 2 punts per al senyor Dos Calví. punts per a mi, pels bandolers. A veure si fem pàtria. I ara, Enric, li toca jugar la carta que vulgui. Eixa una, eixa... Mira, eixa. Ai. Aquí. Salta en terra, no fa res. Crec que s'ha tirat a terra els ulls. Rita, Rita, Este Germà crec que no té molt clar el joc, eh? descarta. No, ja, deixa't ahir. Ai, a Després de veure... repte, el Veus juga. que no ho pilles? Ai, Germà, tens que estar més atent. estic nervioset. A veure. Sí. Va, que A em veure. toca jugar. Sí, però tu t'has equivocat. Ah, oh, mira. Ai, caramba. Ah, és que estic al revés. Germà, centra't. Pues, mira, vaig a treure un repte. Ahí tens. Ai, Déu, si estem pretadors, ai, güey. ai, Ai, Germà. Què més donarà si està damunt de la taula? Camil, per favor, centrem-se. Centrem-se, A no veure, deixeu va. fer trampes, com jo voldria. Vale, i el repte vostè. Escolta, anem a veure. Ah, pues a la de 3, 1, 2 i 3. Empate, agafa la mateixa. Agafa la mateixa. No, els reptes es juguen en les En cartes les negres. cartes negres, Germà. És que... Ai, el Camil. És que no estàs molt centrat, eh?
Empat. Si em tornem a empatar, es queda nulo, eh? 1, 2 i 3. Ale, Lolo. Ara, ni pa nu ni pa mi. Dos pregones, sí. Ara jugues la Bueno, carta. bueno, realment el germà devia d'haver perdut perquè des del principi no ha sabut jugar. Jo soc Pep de la Tona, nascut a Pedreguer. Ale, Soc el comandant menos uno pa tots. Estic enfadat. tots valencians, per si algú Jo vull guanyar. Camil, canvia. ajudant, són la colla dels bandolers. Teníem un tresor Bé. de joies i diners portats a Benimassot Uno per ací, un i diumenge ens de restem uno per febrer. allà. I Botigues vaig a van descartar robar este. uns altres bandolers que parlen castellà, un estol de forasters. Doncs jo de moment em quedaré les mateixes cartes. I vaig a veure A veure. què juguen així. Partim a Andalusia Doncs crec que jo també vaig a jugar un rato. i de ferraments que usarem en la missió. El número més alt. El número més alt. I vaig a jugar en contra teu, germà. Bueno, Entre germans no passa. ahí estem. Veure, va. Però Tinc més no em cartes. mires les cartes i no em facis trampes, eh? Jo, trampes. Quan ha fet jo trampes? Que és bé. Quan has deixat de fer trampes? Anem allà. Deixem-ho córrer. No poden ni somiar. Ah, guanya Déu. 10 punts contra 4. La Guàrdia Crec que Civil. no m'ha sigut. Sumem 2 punts al Dos Guàrdia punts a la Civil. Guàrdia Civil. Piqueu, piqueu, germans seguim. I ara jugues la carta que vulguis. El túnel i els altres vigilen. Has vist? Piqueu, piqueu, Pues vam allargar un poquet la partida. entra en la terra, que a la cova arribaré. 9 per als xiquets i 5 per als bandolers. Ale. A veure. Hem quedat abans de començar que juguem a 10 punts, no? Sí, Sí, sí. Encara que el joc es juga bé. es jugué bé, sí. A veure. Bé, per a provar no Per està mal. cert, el joc s'acabaria quan arribarem a 20, en este cas a 10, o quan s'acaben les cartes negres. Les negres. Si s'acabaren les roges, pillaríem les descartades i les posaríem així. Ah, molt bé, molt bé. Bona explicació. Bona explicació. Pues, Encara que jo llavors, crec que així no tardarem en acabar la partida. De tot jo ara, en canvi, una Camil. I els altres ajudem. Piqueu, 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 ximet i amics piqueu. A veure. Aneu rascant la Dos. terra, que a la cova arribareu. A veure. Claro, claro. Aquí tinc que deixar. La colla Ah. Estàs animant el costat. Veus. trauen els diners i el Ja tinc que deixar una. Descarta. Que anem a deixar... Eixa. Vale. el túnel baixa N'agarra una negra. Mira, vaig a canviar una carteta, germà. Bé. Sí. A veure. És per Jo aquí. us donaré... Estos dos es porten un xanxullo que no és ni normal. cova amb la llum d'un cresol. Camina Crec que a Camil no li ha agradat la seva. i sense I que agrada més jugar-se el diner del monte. Jo estic veient que quan arribi a la taverna vaig a no jugar al monte i jugar a les jocs de moda. Sí, jo crec que resultarà interessant. A veure si anem animant això. I és molt animat, Bé. I molt entretingut. molt entretingut. joies i tresors Escolta, senyor Paco, i ens ajuden i seria interessant llegir-nos els seus llibres per jugar a aquest joc? Sí, hi ha una variant que és molt bonica. Quan es juga un repte, Sí. la carta posterior al repte, si s'han llegit els llibres i poden explicar la il·lustració, tenen un punt extra. Però això s'han de llegir els llibres, esclar, tenen els temps de llegir. Ah, pues molt Llegir. bé. Saben llegir? Bueno, Bueno, Camil no. lo que no sabem és sumar. la L con Però la A, llegir. va. O sigui, hasta ahí apliquem. Seguim, va. Però s'ensenyarem a llegir per poder llegir els llibres. Veritat? Evidentment. Ah, que sí? Val. Jo no canvi, eh? No? No. els Aló. nostres ajudants són la colla dels bandolers. Vinga, vaig a jugar un altre repte que m'acaba d'eixir. Mira. El senyor Enric. Ah, bueno. Antes m'ha guanyat i vull... La revanxa. És com? 1, 2 i 3. Empat. 1, 2 i 3. Que parlen Possible. Ja. 1, 2 i 3. un estol de
Ala, es queda l'1 i ara jugué la carta que jo vull, Empate. que vaig a jugar-me... Que desastre... Una terreta, Altra volta jo. Què passa, que este mes no participem al joc? És que m'ha guanyat Que estem d'espectador. i tinc molta memòria, Traiem la primera, 1, 2 i 3. El xiquet guanya la Guàrdia Civil, és a dir, 2 punts per a mi. Des de quan? De sempre. Ai, la Guàrdia Civil. Les normes són les normes, Enric, Que tranquil. Guàrdia Civil no és el que em mana. Bé, tinc 2 punts, que vaig a sumar-los als xiquets. I a l'29 vull s'acaba les partides. S'acaba. Però atenció, A veure, no he de guanyar jo, guanyarà la persona que més xiquets tinga en les cartes negres de personatges. Jo en tinc 1, 2, 3, 4 i 5. Que casualitat, home. Jo en tinc 2. 2. Jo un, i tinc la caserna sencera de la Guàrdia Civil. i jo uno, i tot ple de bandolers. Ai, Jo tenia ballet. Hauria guanyat jo la partida, clar. realment, senyor. Que A part de casualitat. tancat, ha guanyat. Jo espero. No, claro. Però jo crec que mos ha fet trampes, Jo crec que el senyor Paco mos ha fet trampes. Com nosaltres no n'hem fet, pues... I qui s'atreviria a fer-li trampes als bandolers? Ai, qualquera. Si som homes bendites. A veure, senyor Paco, jo tinc així un problema. Resulta de que estic baló. Valga la redundància, a pesar de que ahir n'hi ha balons. Mire, dona la casualitat de que totes les cartes que tinc, ninguna d'elles té ninguna piloteta. Com me les puc apanyar per continuar jugant, per favor? Pues haurà d'anar agarrant cartes d'ací hasta que li isca una pilota. Bueno, prova. Ai, caramba, vaig a col·leccionar cartes. Una altra que no té piloteta. Mira, ara ja en trobo una que té pilota. Veu, efectivament, i entonces la tires i damunt. I ara I donem un punt. hauria de descartar les cartes que li sobren Clar. per a quedar-se en 4. Sí, Que no, senyor. que col·leccione cartes, home. Eixa, Es col·leccionen les trampes negres. después. Es col·leccionen les negres, les roges no. Has de Les trampes, descartar-ne com eixes a camí. les Quatre. necessàries per a quedar-se en 4, que són les obligatòries. Clar, És pues que tot, deixes jo crec que tot li les passa. descartes. Ahí, sí senyor. Arreglat. Vale. Pues ja podem continuar. Jo ja tenim una duda resolta. Sí senyor. dels andalusos que dormen vora el foc. Bé, en esta segona partida, els bandolers tenen 20 punts, els xiquets en tenen 12 i els guàrdies civils 15. Per tant, guanyarà el que més bandolers tinga en les cartes negres de personatges que extraem. Jo en tinc 3. Jo en tinc- Que jo també en tinc 3. Jo tres també, tu. Jo no en tinc cap. Bueno. Hola, germà. Hola. Ja en tenim una d'escapa. Va, el camí es quedaria fora. Ara tenim un triple empat. Què fem per a empatar? Mirar el segon equip. Quin és el segon equip que té més punts? La Guàrdia La Guàrdia Civil, que en Civil. té 15. Pues el que més Guàrdia Civils tinga de nosaltres 3 és el que guanyaria la partida. Val. Jo en tinc 3. Jo tres també. Vaja, jo en tinc 2. Pues tu fora. quedaries fora. Tu es Ja queries som fora. dos. Jo crec que m'han fet trampes. I ara, el que més xiquets tinga, jo en tinc un. Jo també un. Però ara sumarien tots els punts. Sap sumar. En el cas de Germà, crec que l'empat, necessitaràs ajuda. Pilles. hi ha que sumar tots els números de, en este cas, les 7 cartes que tenim. Però n'hi ha moltes cartes, són molts números, Enric. Sí, Jo t'apunté. ja saps quin és això. 10. I 3, 13. I 10, 23. 23. Ah, sí, 23. I 5, 28. 28, no. 28. Ah, sí, 28. 28, germà. I uno, 29. Ah, gran eres. 29 més 11, Això es 40, complica. 40. 40. Vaja, I germà. 2, 1 i 2, 42. Què? Estava 40. 40. I 3, 43. Per uno, per Per uno. 1. A veure, segur que no ha canviat una carta del Jo procés. he estat mirant a veure si tenia cartes en les mans, però no en té. I tu tampoc, bobo. Tan bobo. Tenies que haver-te guardat una. Guardat, tu que tens màniga llarga. Quan juguem en diners, t'ho he dit abans. Deixa'm que guanyi, deixa'm que guanyi. Pues, moltes gràcies, Paco, perquè el joc a mi m'ha encantat. Ja t'he dit que el més segur
quan anem a la taverna s'ha acabat de jugar al monte. Anem a fer este joc de moda i que tots juguen este joc. Tots juguen este joc, però no que mos guanyen, germà, no que mos guanyen de la manera que ha sigut de broma. Tindrem que ensenyar-se a fer trampes. Efectivament, anem a veure els ferraments que tenim. Ha sigut un plaer, Va, que tenim que continuar el túnel Estem en la història del per túnel encara. portar el Banc d'Espanya a València. Efectivament. Bé, i el Paco, moltes gràcies per tot. Gràcies per venir, ha sigut un Adéu, plaer. senyor Paco. Adéu. Quan de sobte diu Ximet, silenci bandolers, els xiquets ho acabarem.